La CUP de Cardedeu i Moviment Alternatiu de Llinars han unit forces per lluitar contra una iniciativa que impulsa l'Ajuntament de Llinars del Vallès. És una iniciativa que pretén construir un càrting internacional entre els dos pobles. L'Ajuntament de Llinars del Vallès impulsa un projecte que pretén construir un càrting internacional a la zona del Pla Morató entre Llinars i Cardedeu. El regidor de la CUP a Cardedeu, Carla Roca, i la regidora de Moviment Alternatiu de Llinars, Fidela Frutós, treballen conjuntament per aturar la construcció d'aquest equipament que consideren perjudicial pels veïns d'amb dues poblacions. Evidentment, per Cardedeu és, és com una pedrada forta que ens caurà al damunt perquè a part de soroll farem a uns 300 metres de les cases habitades de la Granada, però a més a més tindrem una mobilitat totalment reduïda a Cardeu, perquè si comptem 1.600 places que pot haver aquí, el grapat de cotxes que ens circularan pel mig de Cardeu ens col·lapsaran un altre cop totes les vies. A veure, és un circuit que preveurà una, un indret de 14 hectàrees, entre 13 i 14 hectàrees. I aleshores ara estem justament en el punt on serà el futur circuit d'entrenament de, de, i de proves tant nacionals com internacionals, que és aquest indret d'aquí a la dreta. És una, un equipament que serà molt impactant per als dos municipis a nivell de qualitat de vida, a nivell de contaminants i també la repercussió mediambiental serà important. Pels dos regidors, el càrting suposarà un contaminant acústic important que afectarà el barri de la Granada especialment, a més de saturar la circulació entre el poble i suposar la desaparició del corredor mediambiental que actualment separa els dos municipis. Els dos grups municipals estan preparant diferents mobilitzacions per aturar aquest càrting internacional que en altres ocasions ja s'ha vist frustrat en poblacions veïnes.